Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. La Biblioteca Francesc Pujols ha acollit una xerrada sobre la ruta maçònica i les petjades per la societat secreta a Barcelona. La maçoneria doncs, és una fraternitat que des de fa tres segles, doncs, amb uns principis de filantropia, de treballar la solidaritat, la virtut individual, per després projectar-la fora en diferents àmbits dels personatges que estan vinculats. Una xerrada en la que també s'ha parlat de la lluita feminista dins d'una de les fraternitats més secretes de la història. Clara Campoamor, Ángeles López de Ayala, Concepción Arenal, Teresa Claramunt, és a dir, dones que sobretot a finals del segle XIX, començament del segle XX, a Catalunya i sobretot a Barcelona van lluitar pels drets de les dones. Això va representar una unió de dos moviments. Maçoneria i feminisme a Espanya han anat directament de la mà perquè doncs, les dones van descobrir amb l'ideari de la maçoneria aquests principis de fraternitat, d'igualtat, de llibertat. La maçoneria, actualment, tot i que continua existint a Espanya, és un reducte que intenta sobreviure. Estan, tot i que potser l'altre dia en una xerrada la Mar Sánchez, que és la gran venerable de la lògia femenina d'Espanya, doncs deia això, i són presents. Tot ha esdevingut d'un passat molt proper. 40 anys de franquisme, i abans, sobretot, doncs, tota una llegenda negra, amb institucions com la Santa Inquisició també darrere dels maçons. Clar, si fem la comparativa entre Espanya i, per exemple, França o Estats Units, la maçoneria espanyola és molt residual, diríem. La xerrada que s'ha impartit avui a la Sala Polivalent anirà acompanyada d'una sortida el proper dia 22 de novembre. David Ribelles aconsella aquesta visita guiada, ja que els millors secrets estan amagats a la vista de tothom. I el que veurem al recorregut és la petjada maçònica a la ciutat de Barcelona, que està molt present, però que a vegades, si no sabem mirar o interpretar, no la veiem. Per gaudir d'aquesta sortida cultural organitzada per la Biblioteca de Martorell, s'ha d'inscriure al web entrades.martorell.cat i la sortida es farà des de la mateixa biblioteca.